Hola, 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 hola. Com que tenim problemes, passo de la intro perquè si no l'streaming se'm mor. Ara ja estic connectat aquí, la qualitat de l'stream és bona, diu això, així que posarem el meu company que m'està ensenyant com fer streamings, el mini Koro Sensei, que està molt emprenyat amb mi, i em donarà, bueno, potser lliçons de com jugar. De moment us diu hola. Hola, sóc Koro Sensei! Així que benvinguts a videoviciades. Avui farem un stream que serà, bueno, dividit en dues parts. Primer us presentaré un petit unboxing d'una cosa que em va arribar l'altre dia i em feia, doncs mira, com dir-ho, hola Fridu, benvingut, bona tarda, us llegeixo al xat. Com deia, faré una divisió de l'emissió d'avui en dues parts. Una que serà un unboxing petit, us mostro de nou el Koro Sensei. Un unboxing! Farà un unboxing perquè és tonto i no sap fer streamings, que ho sapigueu. Sí, Koro Sensei. Doncs tinc preparat aquí una coseta que em va arribar l'altre dia. Faré l'unboxing d'això, com dic, i us presentaré, parlaré, desentranyaré què hi ha aquí dins d'aquesta caixa, que ara us posaré perquè la veieu. Canviarem de pantalla. Aquesta. S'ha ficat de nou el Koro Sensei. Aquesta caixa que hi ha aquí, que veieu, aquí en directe, almenys això sí que m'ho permet fer, conté una cosa que esperava des de fa un temps. Vaig participar en un petit crowdfunding i m'ha arribat i us ho mostraré. El Koro Sensei surt d'aquí, s'acosta per dir-vos. Com veieu, això em va arribar de Correos Express, que posa se entrega antes de que se ponga el sol. Potser sí, potser no. El vaig començar a obrir, però vaig dir no, esperem a l'streaming. I bueno, traurem això, a veure, que ho tens aquí davant, això fora, les tisores, que són aquestes armes per unir. Ja està. I aquí es veu una coseta, no sé si vosaltres ho veieu o no. Aquí, ahà. Què serà això? Trencarem una mica més. Trencarem el plàstic i surt això. Aquesta capsa que posa Nocte. I què és Nocte? Nocte... Bueno, obrim. Veiem. Posa energies avançades. És una caixa de cartró molt... No té gaire cosa, però perquè manté el misteri. Com sona? Doncs això... Bueno, mostrem. Primer porta això. Què és això? Doncs una bossa que té una mena d'atrapasueños, aquí molt... Una bossa així de material tipus un G... Està bé, una bosseta. La posem ara per aquí. Què més hi ha? Hi ha això ja us pot dir de què es tracta una mica. Posa aquí nuestra intención, bueno, ho tradueixo. La nostra intenció no va ser només protegir, també volíem entendre l'essència de la vida, però aquesta essència ens va entendre a nosaltres primer.
signat la doctora Lalasa Kapoor. S'entén que deu ser això. També porta una llibreteta de notes. Però podria ser un joc de rol? Podria ser un joc de rol? No ho sé, no ho sé. Porta això, que posa benvingut. Per la seva seguretat haurà de complir amb les mesures de seguretat estipulades al dossier que se li farà entrega. Important. Nocte Energies Avançades necessita persones com vostè. Res del que vegi o escolti pot sortir de les instal·lacions. Treballem per un bé comú. Si us plau, no entri a les zones restringides. Faci cas de les senyalitzacions, respecte horaris de treball i oci. Xan, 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 xan. Continuem. Aquí hi ha una làmina amb un dibuix en cartró pluma d'aquest, perquè veieu una mica més de llum, potser no estaria malament, però bueno, no tinc més ara. D'un noi assegut a un banc amb un llibre. Té una mica de relleu quan la toques, la pintura. La deixem per aquí, de moment. Això és una llibreta blanca també, així de regal. Anirem després amb ella. I per últim, no, també mira, porta una xapa, perquè la veieu, és una xapa amb el logo aquest de Nocte, un llapis, també amb la marca Nocte aquí escrit, no sé si s'aprecia a la càmera. I ara deixo un moment la caixa fora. I clar, és això. És un llibre signat per Carlos Sisi, escriptor de... us faig una mica de bio d'aquest escriptor que a mi m'agrada molt. T'agrada la llibreta, Eudi? Soñar és gratis, diu. Doncs jo somio a poder fer un streaming sense problemes. Maleït Bill Gates. Bé, aquest Nocte és un llibre que està escrit per Carlos Sisi, que és un escriptor, doncs, és nascut a Madrid, però viu a Màlaga actualment, i es va començar a fer famós per la seva saga anomenada Los Caminantes, evidentment, que parla de zombis. Algun dia us parlaré més d'ell. El llibre està editat per l'editorial Onyx Literature, que és una editorial catalana afincada aquí a Calafell, i segons ells diu: Onyx Editorial neix per la passió a la literatura per l'equip que la conforma. Entenen que cada pas que es realitza fins a publicar un llibre és molt important, des de la correcció, la maquetació i tot això. És una editorial que cuida molt els autors, ja siguin veterans com el Carlos Sisi o més novells. Al seu catàleg tenen molts llibres tant de ciència-ficció, fantasia i d'altres estils. Us recomano que us passeu per la seva pàgina, onyxeditorial.com. No estic patrocinat, ja ens agradaria aquí a Videovisiat tenir algun patrocinador. De moment, tot és gratis. Doncs, diguem que l'interès de Carlos Sisi amb aquest llibre, a part d'aquesta presentació una mica espectacular d'aquesta edició de luxe, per cert, bé signat i dedicat, com podeu veure, posa para mi amigo Jaime A. Morillo, que sóc jo, un abrazo. Podeu veure aquí el llibre, té moltes coses, és una mena, així ara mateix, sense haver-lo llegit, és un misteri que comença, no sé, als 86, no, als 71,
Dice, una tranquila campiña inglesa se iluminó como el mástil de un barco afectado por el fuego de San Telmo, y un pastor llamado Drew Brewer pudo ver otro lugar a través de lo que luego llamaría un roto en el aire. Les ovelles de Brewer saltaven d'un lloc a un altre i quan tornaven a aparèixer ho feien en flames. Ovelles a la brasa, nois. Aquest fenomen aquest fenomen es va batejar com a Overture. Bueno, és una novel·la de misteri i que ja us contaré com va, perquè també la intenció del Carlos Sissi és fer una, una cosa que sigui una mica interactiva i tot això. Sí, signat. També us ho puc mostrar aquí. Que té potser més qualitat i tot. Tinc més llibres d'aquest autor aquí a la meva llibreria, però bueno, és una història diferent. Bé, amb aquest unboxing i tot això us dic que us parlaré d'aquest llibre, us el recomano si el voleu llegir o buscar o algun altre d'ells. Si us agrada, per exemple, més fantasia o així, també tinc aquest, que es diu Nigromante. És molt curiós, molt curiós. Aquest també el tindré signat algun dia d'aquests. Venia amb aquesta postaleta també. Soc una mica friki dels llibres, això ja us ho dic jo. A part dels videojocs, una de les coses a les que jo estic viciat és els llibres, i també a la música, com podeu veure aquí darrere, i tot això, és a dir, metal i Corazón Vikingo amb el Norwegian Reggaeton. Bé, doncs els dels Caminantes estan molt bé. La veritat és que són molt Walking Dead, és una cosa que et ve a la ment potser quan els estàs llegint, oi? No sé quant lag tenim i quanta diferència. La col·lecció Fontville. Doncs això, si et va agradar els Caminantes, té llibres molt interessants com Panteón, que és més una mica Tulu. No sé si coneixeu, bueno, sí, clar, segur que coneixeu Tulu. Doncs bé, després d'aquests, quant temps portem ara? Un quart d'hora aquí parlant d'això, que espero que us hagi deixat amb la intriga. Com dic, ja us llegiré i us aniré parlant una mica de com va. I una de les meves idees és potser al programa, al canal, anar portant persones a entrevistar que tinguin una mena de relació amb o no, però la meva idea és que tinguin alguna relació amb això, amb els videojocs. I per què Carlos Sissi és important en això? Doncs perquè, si no ho sabeu, als seus principis ell feia aventures gràfiques conversacionals per Spectrum i coses així. És a dir, a part de ser un gamer com molts de nosaltres avui en dia, juga a la Play i d'altres coses, doncs ell va escriure aventures conversacionals. Sí, això així com sabeu. Hail Tulu, diu el Freddy. Doncs d'aquí a no res, ara us posaré la pantalla d'espera un momentet i intentaré... Ara passaré a l'streaming, ja sabeu a què heu vingut a veure, no? El Tales of Borderlands. Al Tales of Borderlands buscaré una mica... Bueno, no sé si sabeu de què va o no va el joc. Espereu un segon. Ja sóc aquí de nou. Aquest. El Tales from the Borderlands. Si heu jugat als jocs de Telltale, sabreu que són una mena d'aventures gràfiques, aventures conversacionals, que ahir veient el vídeo del Jordan i parlant amb l'Iris va dir, per què no jugues al Tales from the Borderlands? Digo, oh, bona idea. Doncs, si no l'heu jugat, és això, una aventura que va entre el que seria el 2 i el 3,
el Borderlands 2 i el Borderlands 3, i bueno, no sé si és spoiler parlar del que passa ja. Bueno, després del que passa a aquest Borderlands 2, doncs s'han inventat aquesta història, que és una mena d'aventura gràfica, cinemàtica, potser. Jo ja l'he jugat una vegada i me l'he passat una vegada, en el que... Sí, la idea de portar entrevistes és que crec que tenim un lag molt gran des de que vosaltres m'escriviu i jo ho veig. Bueno, la idea és això, jugar-lo i bé, mentre vaig a connectar la Play 4 a la tele i preparar-la per streamejar, penseu que en aquest joc he d'aprendre decisions. Doncs vull que m'ajudeu i em digueu si voleu que sigui un tonto o una mica pel costat cabró. Així que me'n vaig un segon i ara connectaré la Play. Us poso en waiting, però no us marxeu.